Fira Nocturna del Glossat a Maria de la Salut. Divendres 14 d'agost a partir de les 8 del vespre, punts de venda d'artesania. I a partir de les 9:30, espectacle de glossat únic amb els glosadors de Mallorca, presentat per Felip Munar. Fira Nocturna del Glossat a Maria de la Salut.